és. L'Ajuntament de Barcelona farà aquest divendres el primer ple del mandat amb contingut, si descomptem el ple on es va distribuir el carter pas municipal. I en aquest ple, Begoña Grigelmo, l'equip de govern vol presentar un ampli paquet de mesures de caràcter social, oi? Quines són? Doncs el document que presentarà l'equip de govern divendres recull actuacions en l'àmbit de l'ocupació, de l'alimentació, de l'habitatge, de les polítiques socials en general a curt i mig termini, i compta per això amb el suport del PSC i d'Esquerra Republicana, perquè han volgut deixar molt clar que són prioritats per a aquest govern la lluita contra la pobresa i contra l'exclusió social. Propostes, per exemple, com abordar un estudi que serveixi per valorar el cost de vida a la ciutat de Barcelona i així instaurar el que anomenen un salari digne a la ciutat, que segons algunes fonts aniria entorn als 1.000 euros. També volen abordar una tarifació social dels serveis municipals, de manera que, per exemple, s'establirien diferents quotes a la matriculació de les escoles bressol ja pel curs 2016-2017. L'objectiu és afavorir l'accés i la inclusió dels nens amb més situació de pobresa a la ciutat de Barcelona amb aquests centres. Alhora, també es vol revisar la fiscalitat de la ciutat, revisar els impostos, qui els paga, què es recapta i a què es destina. Volen veure si això es pot fer d'una altra manera per tal d'evitar aquesta exclusió social a la que reiteradament el document fa referència. Per fer tot això, l'equip d'Ada Colau reclama el suport de tots els grups de l'oposició. Diuen que aquesta és la manera que tindran de moure partides pressupostàries per tal de dotar de recursos els objectius que es plantegen amb aquestes mesures contra la pobresa que plantejaran divendres. No podem abordar un pla ambiciós amb recursos i amb prioritats importants si no és des del suport del conjunt de grups municipals que vegin, tant com aquest govern, que la lluita contra la pobresa és una prioritat. I de fet és això aquest ple. És demanar-los que necessitem mobilitzar recursos i per això necessitem el conjunt de grups al costat també d'aquest govern. Alguns grups de l'oposició, com el PP, Ciutadans i la CUP, diuen que aquestes mesures de govern són poc concretes i més que un full de ruta contra la pobresa veuen aquí unes bones intencions que difícilment es veuran al dia a dia de la gent a curt termini. El govern, Esquerra i el PSC estan més pendents de fer política que no pas de fer ciutat, de donar a entendre que volen tirar endavant propostes amb uns continguts que no s'han concretat ni en el calendari ni en la despesa pressupostària que pot representar i el que és més important, en la immediatesa en la prestació dels serveis a la gent a la que va adreçada. Pel que fa al procediment, creiem que no és la manera de fer-ho i pel que fa a les mesures concretes, són mesures totalment fum, és a dir, no hi ha plans de treball a llarg termini, sinó que es garantirà que es treballarà a part. Això a nosaltres no ens dona garantia de que realment es millori en qüestions de pobresa i de turisme la situació que actualment viu d'emergència social a la ciutat de Barcelona. La constitució del carter pas municipal